Aquest cap de setmana s'ha celebrat a Lloret la 21a edició de les Jornades de Cúller, amb el 14è aniversari d'agermanament entre els dos municipis. Es tracta d'una cita especial del calendari de la Casa de Cúller, en què lloretencs i granadins es retroben per compartir plegats diferents activitats. El programa d'actes es va obrir divendres i va comptar amb el concert de l'associació musical cullerense El Alaví. És encomiable, com un municipi més petit que el nostre, té la capacitat de crear una orquestra de música tan potent i, en definitiva, doncs això ens demostra el de sempre, no? Que tenim molt d'aprendre els uns dels altres. Dissabte, els participants van poder gaudir de l'exposició i degustació dels productes de la terra i la presentació del llibre Les Manos de l'Alaví. L'últim dia, diumenge, es va dur a terme una cercavila pel centre de Lloret i la tradicional missa rociera a la parròquia de Sant Romà. Por lo que representa para mí como familia, como amigos que son, y como el homenaje que le hacemos a los lloretenses desde Cúller. La suma de la gent que va venir de Cúller, els que hi érem d'aquí, la gent que ha vingut d'altres contrades, ha fet un poble fenomenal i espectacular com el que tenim. Les Jornades de Cúller han comptat amb una desena d'activitats al llarg de 3 dies. Fins a Lloret s'hi han desplaçat 2 autocars des del municipi granadí.